Quatre coses que
ja sigui una espoleta així, es coll d'un altre color, a un gorro, a un turbant, qualque cosa que sigui. Dimarts no serà diferent, serà més especial, perquè dura tot el cap i unes ulleres divertides, no de sol, divertides. I dimecres, per acabar aquests 3 dies, dura tot el cap, les ulleres i uns calcetins per damunt, l'uniforme, de colorins, o especial, els que vulgueu dur. Per tant, seran 3 dies superdivertits i després dijous ja amb els programes disfrans de l'escola. I divendres, per acabar aquesta setmana de carnaval, podreu sol·licitar que vulgueu dur.